L'auca de Sant Jordi. Fa anys i panys que en una ciutat hi va arribar un terrible drac. Molts cavallers s'han enfrontat i a tots s'han derrotat. La gent el volen calmar i li donen tot el menjar. S'ha acabat el bestiar. Persones es vol menjar. Una rica han preparat i la princesa ha tocat. Pare meu, adeu, adeu. No vull que per mi ploreu. Cap a la cova se'n va pensant que no tornarà. Li surt Sant Jordi al davant, muntat amb un cavall blanc. De molt lluny ha arribat per salvar-te d'aquest drac. Amb l'espasa lluita fort i ha deixat a terra mig mort. Se l'emporta arrossegant i la gent el va clavant. Sant Jordi ens ha desriurat d'aquest terrible drac. Allà on el drac va morir, un roset li va sortir.